El proper 15 de juny farà 18 anys que es va crear la diòcesi de Terrassa. Per tal de celebrar aquesta efemèride, es presentarà un llibre il·lustratiu sobre la catedral del Sant Esprit. La publicació és obra de Marià Fèlix Riusec, col·laborador voluntari de la catedral. Reuneix un extens conjunt d'imatges i descripcions que plasmen sobre el paper la història d'aquest icònic temple de la plaça Vella. Terrassa té molt de patrimoni i el Sant Esperit és una de les fonts de patrimoni més importants que tenim a la ciutat, perquè acumula l'art gòtic tardà, barroc i també modernista, tot en un únic conjunt. I per tant té tot un conjunt d'elements que penso que és important conèixer, perquè no deixa de ser un temple, jo diria encara, força desconegut. Des de la diòcesi confien en que l'obra ajudi a donar a conèixer una mica més aquest conjunt monumental, tant pels turistes de fora com pels propis terrassencs. I és que el treball de l'autor ha permès descobrir una gran quantitat de detalls a través de fotografies inèdites. El senyor Maria Fèlix s'ha anat dedicant a fotografiar, per exemple, i alguns capitells a les capelles on consta l'any que es va col·locar. Penso en un de l'any 1588, que està a la capella del Roser, que ningú ens havien fixat, però evidentment els mestres d'obra gravaven i deixaven constància, no? Aquest proper dimecres 15 de juny, el bisbe Salvador Cristau presidirà la presentació del llibre a la sala capitular del Sant Esperit, un acte que comptarà també amb una xerrada a càrrec de l'historiador Pere Puig Ostrell. El temple del Sant Esprit va ser elevat a parròquia el 1601 i a basílica menor el 1951. Va ser el 2004 amb la creació de la diòcesi de Terrassa quan va adquirir la categoria de catedral.